Bones! Bones. Som un dels combos de l'Aula Músic que avui tocarem 3 temes d'Stevie Wonder, un dels grans, i, bueno, res més a dir. Esperem una miqueta. El següent tema, també és Stevie Wonder, és una meva pressió, es diu Qui és en xirofle, farem el que puguem. I bueno. Isn't she lovely? Isn't she gone?
Fa calor avui, Bueno, va l'últim tema ja està. L'últim tema és una cançó que va fer Stevie Wonder en homenatge a Bob Marley. És un reggae, però un reggae del fons, dels davant. I es diu Master Blaster. I vull que piqueu ben fort de mans, vale? Un altre.
Però voleu un altre o no? Sí o no? Vale. Doncs com a avís, farem la primera campella a la banda, al principi. 1, 2...